¿Es importante organizar la empresa teniendo en cuenta que una parte de esa empresa somos mujeres, somos trabajadoras, que además llevamos en muchos casos toda la organización y toda la responsabilidad de la vida familiar? Organizando la empresa o las organizaciones pensando en las necesidades de la mujer, estamos aportando, estamos permitiendo que se aporten los valores que tiene la mujer, el trabajo que aporta la mujer, y además porque creemos, o creo, nuestra organización cree, que los valores que aporta la mujer son importantes y además son necesarios. Hem d'acabar amb aquest argument dominant de que les dones no poden assumir càrrecs de responsabilitat perquè no tenen temps disponible i suficient dedicació. Jo crec que no és el treball en si el que comporta que els homes facin tantes hores, sinó que moltes vegades serveixen per cultivar xarxes informals vinculades al món laboral. En la ONCE, les dones discapacitades, per no patir la doble discapacitat, dona i discapacitat, lluitem per la igualtat d'oportunitats i, sobretot, lluitem per l'autonomia i la integració sociolaboral, perquè és la manera de no quedar excloses. De fet, en l'ONCE hem incorporat un observatori d'igualtat i també hem incorporat mesures de conciliació personal i familiar amb el treball en el darrer conveni col·lectiu. Jo penso que, en definitiva, és trobar solucions per afavorir tant amb elles, a nosaltres, com amb ells. Estudiant tots els llocs de treball que podem cobrir dintre de l'empresa, veiem que podem ser molt més flexibles del que creiem en un principi. Per tant, intentem oferir bastantes jornades reduïdes de treball perquè dones, sobretot amb càrregues familiars, puguin accedir i sentir-se còmodes amb els seus horaris. Intentem també plantejar calendaris a nivell de vacances i de més amb persones immigrades d'altres països, on tenen festes prioritàries, dates prioritàries per fer festa, quan a nosaltres aquí ens és igual i no trobem gent perquè vulgui treballar, i intentem compatibilitzar també possibilitats de cursos de formació per treballadors nostres amb hores laborals, que s'ho puguin anar compensant i anar-se'n adaptant als horaris. És importantíssim canviar-lo, sobretot pel que fa referència a les dones, perquè, si no, difícilment les dones podran accedir a un lloc de treball de responsabilitat, sobretot quan estan en una edat determinada amb la que han de compartir el treball amb tota una sèrie de responsabilitats que fan impossible poder compaginar. I, per tant, jo crec que és imprescindible, si volem aconseguir que les dones puguin cada cop més gaudir d'un lloc de treball de responsabilitat, i aconseguirem amb això que moltes dones amb moltíssima capacitat, que avui per avui no poden accedir-hi, si se'ls facilita un horari flexible, un horari que els permeti poder complir amb les seves obligacions familiars, de fills, fins i tot ja no només això, sinó els seus moments lliures, el seu moment d'esbarjo que necessita qualsevol persona perquè el seu treball sigui més productiu. És important no només parlar de canvi organitzatiu en les empreses, sinó que s'ha de parlar del canvi en la societat. Les empreses estan incardinades en una societat i el model de la societat moltes vegades no planteja l'equitat de gènere, per exemple, i per tant no planteja la possibilitat que la dona exerceixi els mateixos càrrecs que els homes. Si una organització no gaudeix del benestar de les pròpies persones que estan en ella, difícilment la rendibilitat, els resultats seran els òptims. Estem considerant que és fonamental, per tant, aprofitar tots els valors de totes les persones. I les dones és un grup importantíssim que moltes vegades es queda relegat. I creiem que per fer això calen canvis, canvis en la societat, canvis en les pròpies famílies i canvis en les pròpies organitzacions i en les empreses. Si només canviem l'empresa, difícilment es podrà arribar a aquesta equitat de gènere que tots desitgem. Cal que l'empresa s'adeqüi també als nous temps. La societat ha canviat, cal que l'empresa també visqui en el si de si mateixa aquests canvis, cal que l'empresa faciliti
no únicament a les dones que treballen, la possibilitat de conciliar vida laboral amb vida familiar, sinó que també ho faci amb els homes que treballen. Potser aquesta és, avui per avui, una assignatura pendent.